Hola, què tal? Com estan? Benvinguts a una temporada més de La Banqueta. Estrenem temporada, és la 16a ja, de manera consecutiva, són 16 anys. És que este programa està entrant a les seves cases a través de la xicoteta pantalla. I la veritat és que donar-les gràcies, per supost, a esta cara per seguir apostant per l'esport, per seguir apostant per la visibilitat dels nostres esportistes i els clubs de proximitat. I, per supost, a vostès, als nostres espectadors, que la veritat és un plaer, no?, el carinyo que es mostren i el que ens han insistit en què tornarem i quan abans millor. Per tant, encantats de tornar a estar així amb vostès. I ho fem en una setmana gran, gran per al futbol, sobretot de la Vall d'Albaida, perquè tenim els dos representants a la tercera divisió, la Geneta i l'Ontinyent, lluitant per la primera posició de la tercera divisió valenciana. I empatats ja a punts arriben al derbi que es disputarà al Regit el proper cap de setmana, en concret el dissabte. Per tant, no podia ser millor estrena que parlar d'aquest partit i també coneixerem el rival de la Geneta en Copa del Rei, un coco, un dels històrics del futbol espanyol, que també podem saber qui serà i que en breu visitarà les terres de la Vall d'Albaida. Per així també passarà un campió del món. Parlarem de bàsquet, parlarem de futbol sala, parlarem de vòlei. En fi, com sempre, molts continguts que tenim i moltes bones notícies perquè les competicions han començat molt bé per als equips de la nostra zona de cobertura. Per tant, gràcies per estar ahí. Soc Arturo Reig i ja comença La Banqueta. I en tercera divisió, com comentàvem, anem a tindre una tertúlia en protagonistes, evidentment, dels dos equips que estan marcant la pauta a aquesta tercera divisió, com són la Geneta Unió Esportiva i l'Ontinyent 1931 Club de Futbol, que porten una dinàmica molt bona, que els dos ocupen la primera posició empatatge de 14 punts i que van a disputar un derbi per tot l'alt. Jo diria que és el derbi històric més important que s'ha jugat a la Vall d'Albaida o que es jugarà, perquè és evident que han hagut altres equips, el Benigànim i l'Olleria, per exemple, també han estat a tercera divisió, per tant, han hagut molts enfrontaments d'equips de la comarca de la Vall d'Albaida, però mai podíem dir aquestes altures que els dos estigueren lluitant per el que és el liderat. I què millor que analitzar el que hasta el moment està seguint la temporada que en dos protagonistes d'excepció, un representant de cada club, per a parlar un poc del que està seguint l'actualitat de la temporada d'aquesta categoria i també, evidentment, que ens parlen del que es presenta el proper cap de setmana al camp del Regit a Geneta. Per tant, directament anem a passar a la tertúlia, que avui serà el gros que ocuparà el nostre programa. I tens de tertúlia i no podes ser d'altra manera. A Geneta Unió Esportiva i Ontinyent 1931 Club de Futbol, els dos grans protagonistes, com diem al començament del programa, per la grandíssima temporada que estan fent i perquè tenim derbi el proper dissabte. Per tant, què millor que dos representants, jo diria, dels màxims representants que tenen els clubs per estar així nosaltres, acompanyar-nos i, per cert, també una de les camionetes per després immortalitzar-se en una foto que jo crec que serà també històric. En primer lloc, Jesús Soler, director esportiu, benvingut. Bona nit, ja feia temps que no mos quedaves, però bueno. Bueno, tampoc teniu programa. Comencem la temporada. Molt bé. I vens de líder. Sí, bueno, és insignificant. Bueno, val la pena estar de líder, però bueno, portem 6 partits i acaba de començar la temporada i això es fa molt llarg. N'hi ha que es començar bé, però acabar encara millor. Bueno, i esta setmana jo diria que una de les exàmenes històriques de la Geneta, després parlarem de la Copa del Rei, però bueno, ja podem avançar que vos han emparellat en el Saragossa i després l'enfrontament front a l'Ontinyent. Sí, ha vingut tot justetet el partit contra l'Ontinyent, que la veritat és que feia anys que no jugàvem, però bueno, i ara mos pillen un moment tant a l'Ontinyent com a nosaltres un bon moment i espero que el partit siga de l'agrado de tots i que guanyi el millor. Bueno, i tenim a Juan Babàs, que aprofitem. Juan Babàs és el president de l'Ontinyent 1971. Juan, benvingut. Hola, bona nit. I felicitar-te per el nou càrrec que estàs ostentant des del mes de juny, realment. Sí, bueno, la temporada futbolística acaba el 30 de juny, doncs, bueno, a partir d'ahí, doncs, ja en ple dret de president i, bueno, doncs, en millor peu no pot començar uno, no?, perquè si ens haguem dit a aquestes altures en la situació que estem, ho haguem firmat per dos, és a dir, magnífica la temporada fins ara i molt contents de la trajectòria que duem. Anava a preguntar-te pel carrer, però és que tu el futbol has estat a tots els nivells, per tant, en club per dins el coneixes, has estat d'entrenador, de jugador, de delegat, crec recordar, ara de president. Bueno, de luego és una gran responsabilitat, però tu el coneixement de com és un club per dins, evidentment, no t'ha de contar ningú.
Bueno, la veritat és que, pues, bueno, com tu bé dius, molta experiència en diferents càrrecs, però bueno, al final, si tu no estàs rodejat de bona gent i de gent que tire del carro, uno sol és impossible aconseguir-ho i bueno, per sort tenim una junta directiva espectacular en la que tots treballen molt i després a nivell esportiu pues, bueno, els resultats estan ahí. Per tant, el que dic, soles uno no pot fer, s'ha de rodejar de bona gent i bueno, per sort estem rodejats de gent competent. Bueno, pues perfecte. Gran moment els dos equips que tenim i anem a aprofitar que esteu altres. Evidentment, anem a centrar-nos en els dos equips, en el Ontinyent i en la Geneta, però també per fer un poc de balanç de lo que està seguint la temporada, anem a repassar un poc com està la tercera divisió. Crec que tenim panell de resultats, després veurem més gols i a partir d'ahí iniciarem la tertúlia. Així tenim el que ha sigut l'última jornada i ser enfrontament entre els dos filials. També cridats a estar en la part d'alta, Atlético Levante 1, Villarreal C2. La victòria del Patacona, que jo crec que a partir del partit del Clariano ha reviscolat, 0-1 en un camp complicat com el del Rayo Ibense. La victòria, partit estrany, perquè pràcticament tots els gols van arribar en els primers 20 minuts, remuntada de la Geneta 1-3 al camp de l'Illicitano, l'empat a 3 entre el Roda i el Jove Espanyol, també un partit que va començar 3-0 i van acabar empatant des de l'Alacant, la victòria de l'Utiel 1-0 front al Borriana, 2-1 el Silla front a un castellonense que de moment no alça el cap, la victòria de l'Ontinyent, també un gran partit, 2-0 al Torrellano, i el 0-0 Gandia 2, primera victòria també de l'equip de la nostra zona de cobertura, també bona notícia per a l'equip del Guillermo Olaue. Una primera, després veurem els gols, una primera valoració de lo que està seguint la temporada fins ara, com ho veu? Jesús, que ja té un poc més d'experiència. Jo la tercera divisió cada volta la veig més complicada, veig que n'hi ha molt de nivell, qualsevol equip pot guanyar-te, pot complicar-te, i jo veig, per exemple, l'Utiel, el Burriana, que han jugat, dos equips que acaben de pujar, en companyia l'Ontinyent, però jo l'Ontinyent crec que, per història o per el que sigui, crec que lo normal és que tinga que estar allà dalt, per molt que parlaren i que es parla, però jo estic dient, qualsevol equip avui pot guanyar-te, però perfectament, perquè estic dient, el Rayo Ibense també vas començar, no tenien ni equip, i l'ha vist diverses voltes, i són difícils de guanyar, i qualsevol equip avui pot guanyar-te. Home, igualtat absoluta. Sí, estic molt d'acord amb Jesús, no? No hi ha ningú equip que destaque per davant de ningú i a més és que tots els partits són molt complicats de guanyar, és a dir, nosaltres empatem contra el Patacona que estava ahí baix, la setmana passada, fa dues setmanes juguem en Castellonense que va últim però el costa guanyar, és a dir, està molt igual a tot i qualsevol equip el pot guanyar. El Gandia que així ens va causar bona sensació a pesar de començar tard la pretemporada i tot, pensaven que anava a eixir i esta setmana fa guanyar el primer partit, és a dir, hem d'estar contents de com anem els dos, perquè estem ahí dalt i ja són punts que tens guanyats, però la Lliga no va ser com aquestes sis primeres jornades per als dos, és a dir, anem a patir. I bé, per què? Perquè la categoria és la que és. Guanyem aquesta setmana 2-0, però a mi el Torrellano em va causar una gran impressió. El que passa és que nosaltres podem fer un partit molt complet i mira, però jo crec que sobretot hi ha que posar en valor el que s'està vivint en els dos clubs. És a dir, potser ja en la Geneta també s'està acostumant un poc la gent a estar sempre ahí dalt i l'Ontinyent, la veritat és que des que s'ha refundat el que és el club, claro, és que és un poc, jo no sé si algun club pot presumir de lo que està fent l'Ontinyent, crec que són els 3 ascensos en 5 anys, però és que l'equip, conforme va pujant categories, no nota el canvi, el país que els futbolistes, si són de regional, són de regional, però si estan en tercera també donen el callo, no? És un poc... I n'hi ha que posar molt en valor tot això. Sí, nosaltres teníem un grup molt jove de jugadors de 18 i 19 anys, quan Roberto agarra l'equip que era el juvenil, que desapareix l'Ontinyent i és gent que encara és juvenil. Aleshores comencem en gent molt jove, en categories molt baixetes, però clar, aquest jugador ha d'anar creixent i la sort que han tingut és que al desaparèixer l'Ontinyent han començat en categories baixetes que s'han donat tots aquests minuts i aquest protagonisme perquè el jugador creixi. Hi ha hagut un creixement conjunt, no?, de club, cos tècnic, jugadors... Aleshores, doncs clar, el nostre top estarà, jo crec que on apleguen el techo dels jugadors estos, perquè clar, esta setmana eren 7 del poble, damunt gent molt jove. Puges a tercera i el clave és per circumstàncies ahí dalt. I ese freno o ese creixement no el pots parar, és a dir, al final els jugadors, si continuen en ese nivell, no pots saber on acabaràs.
Molt bé, doncs anem a veure els gols de la jornada, continua anar-se un poc la temporada perquè els espectadors vagin situant-se de com estan els equips i després continuem parlant un poc dels clubs. Anem a veure tots els gols de la jornada. Així tenim el primer partit, el partit entre el Llevant i el Villarreal, que crec recordar va començar guanyant el Llevant i després li va remuntar el Villarreal. Un Llevant que va començar fort, però no sé si per aquesta igualtat que estem dient, o és que realment... Vosaltres vau jugar contra el Llevant, Jesús, quina sensació... Ens van escapar vius. Aquest partit els van mereixer guanyar i en un fallo ens van empatar 1-1, però bueno, continuen sí que els filials, el Villarreal també, l'Elche també té bon equip, gent jove, moltes ganes i són difícils de guanyar. Però si en aquest cas l'equip groguet, que va ser capaç en gols de Viveros de remuntar el partit i emportar-se els 3 punts de Buñol, un filial que jo crec que està obligat a estar en la part d'alta i necessita estar, jo crec, en superior categoria. Este és el partit del Rayo Ibense, la veritat és que un gol un poquet estrany. Ferran Giner, patacona que poquet a poquet va reaccionant i va treure els 3 punts en un camp prou complicat. Així també hi ha partits de la Geneta. Jesús, quina cara vos queda allà quan només començar-vos a fer un gol? Sí, sí, el minut 4, però la jugada anterior ja havia fet una parada al porter nostre, que bueno, i després en 10 minuts marquem els 3 gols. Van dir alguna més, però... Bueno, la sensació que dona és que la Geneta té molta pegada, almenys en aquest partit. Sí, però estan clavant massa gols. Sí, d'això també parlarem. Cosa que l'any passat no me'n clavava molts. Això és la diferència. Així veiem altra acció, pràcticament. La Geneta, que no li va donar temps a l'il·licitar, a creure's que podria... Jo crec que una errada clamorosa de defensa en el marcatge, i ahir un 1-2 de Josep Seguí, i encara anava a haver un tercer gol en els primers minuts, que va ser el resultat definitiu. Així també, 3 homes al remat, no sé jo si està massa de fes, però bueno, Pablo Almendros, que fa el tercer. Important victòria que ficava a la Geneta al capdavant de la classificació. I així el partit boig de la jornada. El Roda, un equip sempre potent, un equip perillós, sobretot a casa, que es va ficar 3-0 davant del Jove, que també està fent molt bona temporada, l'equip alacantí, i bueno, no és gens fàcil remuntar un 3-0 al camp del Roda. Jesús, un camp que a vosaltres no mos se dona massa bé. No, a part del Roda també és un equip que normalment li claven pocs gols. I en 3-0, però el comentari que ha tingut jo amb gent d'allí és que menys mal que es va acabar el partit, perquè era per perdre. Juanma, el Jove, un equip que en teoria estava descendit l'any passat, crec, no? Era un dels afectats, i en guany estava en una molt bona temporada. Sí, bueno, nosaltres vam anar allí, la veritat és que és un camp complicat. Vam treure un empat a 0. Vam treure un empat a 0. I bé, és el que havíem comentat abans, els equips treballen molt bé, van molt i qualsevol partit és difícil. Imagina que en aquest partit es fiquen 3-0 i si no passa res que el fan el primer gol i no maten el partit, però clar, fas el primer gol, l'altre equip comença un poquet a dubtar, el que ha fet el gol se ho creu i quan fas el segon al final és... canvia totalment tot i tot el que tenies en contra passa a favor i com diu Jesús, que suposa que serà el comentari perquè va pitar, perquè quan un empata allà el 3-3 dius, és que és el 3-4. El comentari va ser així. Així el partit de duel, que era de colistes, perquè estaven els de la zona baixa, el Castellonense jo pensava que podia ser el moment en què aconseguia la primera victòria, però el Silla que va guanyar. 2-0, va ficar en claretat i a última hora va acortar a distància el Castellonense que no acaba de... Evidentment, hi ha que intentar adaptar-se un poc a el que és la categoria. Per cert, què he dit, 2 gols en el Jove? Quants en va fer la Geneta? Cap. Bueno, doncs ja ha superat la marca de la temporada. Així el gol d'Espiranelli, que donava un poquet d'esperança a l'equip de Castelló de la Ribera, però al final no va arribar. Així estem veient imatges d'un altre partit. El Utiel, efectivament, i si és que menys sona menys perquè és un recent ascendit també. La Celadilla, no? Es diu, crec. I, bueno, un Utiel que va donar molt de què fer en la Geneta, no? Va donar molt bona imatge. Molt bona imatge. I així tenim l'Ontinyent, que, bueno, així tenim el primer, un autèntic golàs, el primer que marca David Torres, en una centrada espectacular des de banda esquerra. I, bueno, la primera part més equilibrada, el Torrellano que va arribar en perill en alguna ocasió, però la segona part, l'Ontinyent, va ser molt superior i així veiem el segon. Es queda un defensor trencant el fora de joc i Víctor Rebés pràcticament a porta buida. Doncs en apenas 5 minuts l'equip del Clariano que va sentenciar un partit, com tu dius, que el resultat pareix més
més holgat del que realment va ser el partit. Sí, a veure, van fer 25 minuts, 30 minuts molt bons, en un ritme molt alt, però clar, el jugador, aquest ritme no el pot aguantar en aquestes categories. Aleshores, ahir van tindre alguna que altra ocasió, ja no van aconseguir ficar-se per davant, i res, i la segon part de la primera part, no el segon tramo de la primera part, pues, bueno, va ser més igualat, el Torrellano es va estirar un poquet, i res, després en la segon part, i ja en un poc de desgast i en els canvis que va introduir Roberto, pues, bueno, va aparèixer encara una versió un poquet més completa de lo que estàvem veient, i la veritat és que es van ficar 2-0, podíem haver fet un o dos gols més. Després, per lo que comentàvem, de que quan estàs 2-0 o mates el partit o estàs resant que no el facin un gol, perquè clar, tota aquesta inèrcia positiva i tot el bon treball que està fent-se, saps que si el fan un gol, pues, a l'equip potser li poden entrar dubtes, no? Però bueno, per sort van mantindre el 2-0, vam estar bé i bueno, van guanyar d'una manera holgada, però bueno, és que el treball en conjunt de tots va ser brutal. Bueno, hem vist ja tots els gols. L'últim que es farà, perdó, que també hem vist, és el 0-2 del Gandia. Bona notícia per a l'equip blanc i blau, aquesta primera victòria que necessitava. Un equip que ho va passar mal aquest estiu, però bueno, per sort ja, jo crec que has fet una bona plantilla i conforme vagin rodant les jornades, l'equip ha d'estar anant cap amunt en la classificació. Bueno, anem a centrar-nos ja en els dos equips, anem a parlar de la Gineta i de l'Ontinyent, perquè a mi n'hi ha dues coses que me sorprenen, una de cada equip. Una va no tan bé i l'altra va molt bé, i la Gineta la temporada passada va ser un equip molt regular, molt solvent, molt de saber el que anava a passar en els partits, no? Perquè crec que en certa manera ficava el candau en la porteria i després dalt tenia una pegada tan important. Enguany aquesta pegada la manté, però no sé si no és enxufat, sobretot en les primeres parts. De fet, heu encaixat gols en tots els partits i excepte un. Sí, sí. Tots els partits, sobretot quan se'ls comença el partit, no sé si és que ixen una miquiua, no ho sé, n'hi ha que ixen més enxufats perquè m'està clavant molt gols, i sobretot al principi, com va passar el diumenge, però bueno, crec que estem clavant més gols, crec que portem en esta jornada, crec que ja portem més gols que l'any passat a favor, però en portem menys en contra. Entonces, portem més en contra, ja diga. La porteria 0 l'any passat ens va fer molts punts, però també n'hi ha que clavar. El que passa és que estic dient, mos claven gols tontos però no estan enxufats. Són coses que estan, a part, sé que el míster és ho diu, però comenta el tema d'eixir, no sé si no era que eixir 5 minuts antes que es comença el partit, bastant més enxufats, però bueno, no estic, jo estem contents de conforme estan jugant, estic dient. El tema és que estem remuntant, conforme van remuntar el dia de l'Utiel, però bueno, les remuntades, és que mos han clavat, que sempre el Villarreal també mos va clavar gol, anàvem per Guen, l'Utiel, el diumenge l'Elche, entonces, també mostra l'equip que està enxufat i va remuntant. Però bueno, n'hi ha que estar més concentrats en el tema. El camp del Diamant també vos va marcar a... No, va, anàvem guanyant 0. I després, en l'Ontinyent, tot el contrari. Jo, a priori, jo i la gent que més o menys pot seguir un poc a l'Ontinyent, jo crec que de tres quarts de camp cap avall és un equip en una credibilitat brutal. A més, la incorporació de David Torres, de Cambreta, dona una versatilitat a la part davantera. Lluís Felipe, Juli, quan estava, ara que no està, però... No sé... Era un equip que donava sensació de tindre molta pólvora, però que potser podia patir en defensa, perquè també pràcticament la defensa és la mateixa de temporada anterior, però és que l'equip defensivament està concedit molt poc, de fet, un gol en contra. Un gol en contra i ja és 3 minuts. I ja és 3 minuts de temporada, és a dir, té pràcticament tota la temporada sense encaixar gol, i no és que els porters estiguin destacant essencialment, vull dir, no és que el rival estigui creant molt de perill, vull dir que el sistema defensiu està funcionant molt bé. Si... Això és com la manta, no? Que diuen, quan s'estira per un puesto, entonces, sí que és cert que potser li falta un poc més de gol a l'equip, però en tercera divisió assegurar porteria 0 és moltíssim. És tindre moltes coses assegurades. Està clar que porteria 0, saps que un punt van a treure-lo, no? I després al jugador li dona molta confiança, no? El treball començar des de darrere, el treball defensiu, el no patir i tot, al llarg del partit es nota en la confiança de l'equip. I és millor, no? Tindre porteria 0, solidesa defensiva, i a partir d'ahir crear, perquè tu tens jugadors dins de la plantilla de creació i ofensius.
A veure, el tema de la geneta, mentre estigui així, no dona igual perdre, que el facin dos gols, que el facin tres, és a dir, més espectacle, sí, sí, no, cara a l'aficionat. El problema és quan no vagis a estar acertat, no? Nosaltres ara estem en l'altra part, no? De que fem pocs gols, però rentabilitzem molt els seus gols, és a dir, ens fan poques ocasions, però bueno, al final, tant en un cas com en l'altre, els punts estan ahí, i també és positiu, no, que el facin els millors gols i aquesta capacitat de reacció de l'equip. És a dir, al final de lo que es tracta és que l'equip creixca, que maure i que s'adapte a les diferents situacions d'un partit. És a dir, un partit el tocarà remuntar i tindràs que treballar el doble, i n'hi haurà partits, pues, potser que si tu ja estàs ben enxufat defensivament, pues, bueno, potser a partir d'ahir vas anar creixent. La realitat és que en unes armes bonatres els dos esteu al comandament de la taula en 14 punts, per tant, jo crec que tornem a dir el de l'Oriol. No, però aquest diumenge jo vaig estar veient el partit, ocasions n'hi van tindre per haver clavat algun gol més. També vaig dir que la primera part, el vostre va ser l'única jugada del Torrellano, va fer una parada cristiana espectacular. Una mà dreta, la va treure molt bé, molt bé. Per això el dic, que és que els partits, bueno, ara estem així i sabem la puntuació que tenim, 14, i estem molt contents, però que igual en un mateix partit complet, en una mateixa acció, a lo millor parles de manera diferent, quan no hauria de ser així, perquè al final el treball està ahí, i jo crec que la intensitat de tota la setmana, el treball en el partit i tot, però que a voltes el factor ixe de poder adelantar-te o que el facin un gol o el factor sort, doncs a voltes el duo el canvia tot el paper que estàs fent. Bueno, la realitat és que la geneta és un dels cocos de la categoria, això Jesús no es pot negar. De fet, vau estar a molt poc de ser campions la temporada anterior. Vam estar, l'equip ve d'estar en categoria superior i de sempre estar cotejant-se en els millors de la categoria. Per tant, aquesta pressió jo crec que la té que tindre, i l'objectiu, no sé si ser primer, però evidentment estar entre els dos o tres primers lluitant fins al final. Intentes fer un equip per estar dalt, en la part alta, però ja estic dient que n'hi ha molts equips que poden estar avui en la part alta, i qualsevol, conforme t'ha dit antes, que sí, que ja m'has començat bé, i que jo crec que tenim un equip per estar de cinc primers, que són els que juguen la promoció i el que puja, crec, però la temporada és molt llarga, poden passar moltes coses, lesions, no sé. Jo confio en estar a Aidal. Si no estem a Aidal de cinc primers, doncs... No vols ficar... No vull posar... No, però crec que, ja estic dient, en circumstàncies normals i conforme està l'equip, jo crec que de cinc primers sí que podem quedar. La geneta està en totes les primeres com estar lluitant entre el campionat. Vulguis tu o no vulguis, vale? No, t'ho va dir. No sé què em dirà amb el respecte. Això no t'ho va dir, això no ho va dir. Jo estem luchant ahir, si quedes primer, doncs millor que si quedes segon. Però que quedar de cinc primers, doncs no està mal, no està mal. Havia complit l'objectiu. Sí. Home, com ho veus tu, com ha de dir? Lo que està clar és que la geneta, des que va començar la Lliga, era un candidat a estar de cinc primers. Per què? Perquè és un equip que ja ve de fer bones temporades, ve de baixar de categoria superior, és a dir, és un equip que damunt ha invertit bé i tot. Això no vol dir que, el que diu Jesús, que per molt que invertisques, ara es gira algo, lesions, mal arbitratges, alguna qüestió polèmica, qualsevol cosa, i el fa canviar tot el bon treball que has fet fins ara. No, però bueno, tots sabem que la geneta és un equip per estar ahí de play-off, si no ocorris res. I hi ha Jesús, que ho tinguem per tradició, per afició, per història, és un equip per estar dalt, però no oblidem que ho tinguem, té 4, 5 anys de vida, 5 anys, no? 5 anys. Que ve de segon regional fa 4 dies. Això són les circumstàncies, Arturo, són circumstàncies que va passar una... El que va passar en Ontenient, però una població de 30.000, a part, Ontenient crec que és un poble que li agrada molt el futbol i que ha estat tota la vida l'Ontenient, si no haurà passat, el normal, si no en primera ref, segur que haurà estat. Sí, però és un projecte nou, és un projecte molt exitós, perquè la veritat és que és èxit per temporada, i n'hi ha que adaptar-se a la tercera divisió, que no és fàcil. És a dir, jo crec que té molt de mèrit, i damunt apostar per una continuïtat, estem parlant de molta gent del poble, després també els fitxatges intentar
que no desajusten res, no? Gent com David Torres, que també sap el que és el club, com... Sí, al final és el grup que crees, i el que he comentat abans, és a dir, nosaltres tenim un bloc que venim treballant en ell, la part principal, molts anys, i després el que estàvem dient és que aquests xavals estan plantant-se en 22, 21, 22, 23 anys, en ja uns minuts en categories i una experiència que no ho haguem tingut. I això fa que el bloc pues, siga un bloc maur, a pesar de la mitja d'edat, que pot ser molt baixeta. A més, afegixes pues, que sempre quan intentem algun fitxatge, pues, intentem que no desbarate molt el vestuari, és a dir, que siga una persona que sapiguem que va entrar bé, perquè és que el grup que formen i que han format Roberto, tant Roberto com Òscar, i tot, pues, és un grup que té una unió que això després es plasma en el joc. Juli és jugador de Milán, va ser la temporada anterior, i també molt o poc que jugava aquesta temporada. Juli no està, jo crec que també era un actiu molt important en el vestidor per lo que aporta, no?, en l'experiència i tal. No està Juli, però l'equip tampoc ha acabat tant. Com s'ha pres el club? I Sabaisa com ho ha assumit? A veure, era algo esperat, perquè ja van algun apunte de que podien anar-se'n? Bueno, ja l'any passat, a final de temporada, ja van haver alguna xerrar, però bueno, al final és algo natural, és a dir, Juli podíem estar d'orgull si Juli hagués sigut que se n'hagués a jugar en un altre equip, però Juli ja està acabant la seva carrera futbolística i li és una altra faceta en la seguint vinculat al futbol en un altre rol. Aleshores, això ho has de respectar i és lògic, això el que no ho entenga, pues, bueno, és perquè no vol entendre-ho. I res, a partir d'ahir, pues, bueno, és molt, pues, bueno, sentim un poc de debilitats en la eixida de Juli, però bueno, també pensem que en l'equip n'hi ha gent que pot agarrar aquest rol. Home, està clar que no va ser Juli, perquè tots coneguem a Juli, on ha jugat i tot, però n'hi ha gent que està dins de la plantilla que pot aprofitar aquests minuts que Juli va deixar. I aleshores, aquesta gent també pot créixer. Esta setmana va ser Víctor Revert el que va entrar en l'equip titular, va fer un gol. I de Víctor Revert esperem molt més perquè tenim molta confiança en ell i perquè ja va estar en el juvenil de Roberto i, bueno, i era un tio que desprenia qualitat per els quatre costats. És a dir, aleshores... Que hi ha quatre victòries, David. Aleshores, jo crec que a veure, ens afecta, però hem de treure la part positiva, i la part positiva és que potser pues, en casa podem tindre substituts, no van a ser igual, però bueno, n'hi ha que donar els minuts ja a la gent i que expressi tot el futbol que tinga, i si en això es beneficien tots, pues, millor que millor. Bueno, parlem també, Jesús, de la confecció de la Geneta. Una bona plantilla en continuïtat de la temporada anterior. Sí, han renovat moltíssim. I la sensació de que Berna té molt de... Molt a on triar, no? Sí, un guany... Hem intentat, a veure, que puguem jugar tots perquè la temporada és molt llarga, així no com a tres anys, pues, has tingut algun jovenet i tal, però bueno, ara crec que en els 21 que som, qualsevol pot jugar. Nosaltres no tenim la santa sort que tenen ells de tindre un juvenil ni que juga ningú del Geneta, que també seria molt important, però en un poble de 1.100 habitants, juvenil i coses d'aquestes, bueno... Sí que Montes és un juvenil, però la majoria de gent és forastera i no li veig jo la il·lusió conforme quan el poc que n'hi havia abans, així, quan el dient, vine a entrenar en tercera divisió, bueno, jo crec que no veren dormir la nit anterior. Ara li dius a un o qualsevol que vinga a entrenar o algo, i no ve ningú. No ve ningú de fora, no, és que demà són les festes d'ací, són les festes d'allà. Entonces estem obligats a portar gent de fora. La gent de fora, doncs, evidentment, hi ha un gasto que tenen que vindre d'on vinen en gasolina i si n'hi hagués algú del poble, doncs, evidentment arrastraria més gent de familiars i coses. Conforme bé, doncs, està el cas de Llorenç, igual és sa mare o alguns familiars o xavalets així. Entonces la plantilla, doncs, és diguent, la majoria i després alguns que han tingut que fitxar perquè altres se n'han anat, que no han volgut continuar o tal. Però bueno, és diguent, la plantilla... Jo confiava prou en la de l'any passat i hem canviat algunes coses, però poc, poc. Bueno, hi haurà retrobaments. Està Alexandru, que ha passat per la Geneta, que està en l'Ontinyent. Està Casti, que és el pitxitxi de vostre tres gols, que va estar també en l'Ontinyent. Normal, som dos equips veïns i al final sempre n'hi ha jugadors que d'anar i tornada, de certa manera.
Sí, el futbol avui estàs així, demà estàs allí per lo que siga, per les circumstàncies. Jo vaig parlar en Mollol quan lo del tema del càstig, ni he intentat quan estava en el on tenien, sinó per les circumstàncies estava lliure i va oferir i vaig dir que jo no tenia ningú, que jo no volia tindre ningú problema i evidentment no l'ha tingut ni crec que ha anat per darrere ni et suposa que sabran el mateix que jo. De fet, també vam estar parlant del tema de Dani, el porter, que Dani era jugador nostre, el van cedir l'any passat a la Geneta i hem guanyat. S'ha acabat i em van dir que té que tornar. Nosaltres, a dia d'avui, tenim unes relacions magnífiques en la Geneta. No, ni res. I molt... No podem parlar mal perquè és que és de veres, que es duen superbé, quan han tingut que parlar de jugadors o de rivals o de qualsevol... Sense firmar papers, sense firmar, crec que les coses estan per parlar-se i estem ahí uns al costat d'altres, igual com jo necessite ara en aquests moments, vaig demanar si podien oferir-me... Ara parlem d'això. Per cert, Jesús, antes de que tu disca ahir, ho tenim nosaltres, perquè la notícia de la setmana és que la Geneta en Copa del Rei és emparellat en Saragossa. I és algo que ara ho comentarem, però crec que pot afectar els dos clubs d'alguna manera. La Geneta, evidentment, perquè va jugar, però ara després comentarem en ells. Crec que tenim la notícia en declaracions de jugadors de la Geneta. A veure si no els hi ajudo, podem ficar-nos-la i la veiem. La Geneta. Está la Geneta, Unió Esportiva, equipo de la localidad de Atxeneta de Albaida, 1.146 vecinos solamente. Equipo del grupo sexto de Tercera Federación. Real Zaragoza. Jugará contra el seis veces campeón de la Copa, el Real Zaragoza. Atxeneta, Real Zaragoza, para completar las eliminatorias entre equipos de Tercera Federación i de segona divisió. Es va fer esperar, ja que aquesta fou l'última bola de tercera treta al sorteig que va tenir lloc al Saló Luis Aragonés en Las Rozas, en la seu de la Federació Espanyola. I amb molta alegria s'ha viscut en Atxeneta al camp del Regit que el seu rival de la Copa del Rei seria el Saragossa. Estem contents dins de les possibilitats que hi havia d'equips de segona i les dues possibles de primera, la veritat que molt contents amb el sorteig. Molt contents, sí que és de veres, com tu dius, que s'ha fet ahir un poc llarg, perquè ha sigut l'última bola, però ja et dic, molt contents perquè un bon rival i dels, a lo millor des que queden segon, dius, ostres, pues, un rival que tu triaries. Ha salido un rival histórico con Consejo Paz del Rey y que está en playoff en segunda y bueno, yo creo que va a ser un partido bonito y vamos a intentar, ¿por qué no pasar a la siguiente ronda? A disfrutar la experiencia y a poder ser a ver si pasem y la próxima eliminatoria nos toca un equip de primera, a ver si tenim aquesta sort. I és que aquest equip és motiu d'orgull per a tot el poble, ja que els últims anys s'ha codejat amb els millors clubs de la Comunitat Valenciana, inclús de categoria nacional, i ara jugarà el primer partit de la seva història en la Copa del Rei contra el Reial Saragossa. Tinc la peculiaritat que el nostre terreny de xoc és de dimensions reduïdes i no sabem si Federació finalment acceptarà el poder jugar així, però bueno, en qualsevol dels casos, siga així o siga en una altra ubicació, tinguem que disfrutar l'experiència, esperem que el poble es volqui amb l'equip i que donin suport a esta eliminatòria. En la temporada 2016-17, la Geneta Unió Esportiva, gràcies a una injecció econòmica del grup Ubesol, va donar un pas més pujant a tercera. El 2019-20 es va incorporar l'ex-internacional David Albelda com a entrenador. En l'any de la pandèmia va aconseguir l'ascens a segona B, tot un assoliment per a una localitat tan menuda. A la temporada següent, amb la tercera categoria del futbol nacional reestructurada per la pandèmia, la Geneta va descendir a tercera divisió. L'any passat jugaria els play-offs, però no va aconseguir l'ascens. Enguany ja comença fort i és líder de la categoria. Es tracta, per tant, d'un equip plenament assentat entre els millors de la tercera divisió valenciana, que ara mesurarà forces contra un històric com és el Saragossa. Bueno, passem més a la història, Jesús. Sí, la veritat és que val la pena anar escrivint aquestes històries i és bonic recordar-les, no?
per lo menos veus que estàs fent un treball, tant la directiva, el cos tècnic, i bueno, i compensa, pues mira, una il·lusió per tot el poble d'Atzeneta, per els jugadors, per la directiva, i és un partit per anar a disfrutar. I després, pues, somiar, somiar, poden somiar com se vol, no? Bueno, i el que comentàvem, el Regit no, jo crec, no complís per a jugar un partit de Copa, i crec que esteu en relació en l'Ontinyent per a poder-lo jugar al Clariano. Juanma, en quin... Bueno, comentem-ho els dos un poquet en quina situació està. Bueno, jo... Si té que revirar la federació... Té que revirar la federació. Bueno, jo em vaig posar en contacte en l'Ontinyent. Ells em van dir que podia decidir, no sabia si era l'Ajuntament i tal. Vaig parlar en Mollor. Em va dir que no hi havia cap problema. I bueno, jo he demanat també a l'Ontinyent, m'han dit que tenen que... Encara no mos... No, el 100% de que no podem jugar en el règim, però... O sea, jo crec que no jugarem, i m'han dit que segurament tindran que anar a revisar el terreny de joc. Pues no hi ha cap problema, però suposo que serà per el tema de la llum, si n'hi ha prou llum per poder-te revisar o coses d'aquestes. O sea, en el camp de la Geneta s'haurà pogut jugar el que és el terreny de joc, però el que són les instal·lacions exteriors, llum i coses d'aquestes, pues... Per desgràcia... A la majoria de clubs en aquestes categories. Bueno, pues ojalá puguem disfrutar d'aquest partit des de la comarca. Espero que el Clariano sí que reunisca les condicions i puguem almenys viure un partit d'aquestes característiques. Bueno, tenim que anar acabant. Unes paraules, després farem la foto protocolària, després de les imatges. No sé si han pogut veure les camisetes, però aquesta és la camiseta taronja clàssica de la Geneta i la blanca de l'Ontinyent. En aquest cas no hi haurà confusió com en Castelló de... I va ser una cosa curiosa, jugar en petos, però bueno. Ja han vingut algunes cases oferint-nos petos en números i tot. Sempre hi ha que estar atento, ja m'ho has comerciat. Bueno, Juanma, què podem esperar d'este derbi? Millor impossible, no? Els dos equips d'Aidal, que reina la cordialitat, suposo que són bones aficions i espero un bon espectacle. Bueno, jo crec que la sort que tenim és que estem en una situació privilegiada, no és un derbi d'urgències, i jo crec que, bueno, si els dos equips estem a Idal és perquè realment estem demostrant que han començat la Lliga molt bé i lo lògic és que es vegi un bon partit de futbol. Molt disputat, perquè la categoria és la que és, i, bueno, pues esperem que l'aficionat que vagi a vegi un bon partit, un partit disputat, deportiu i tot, i, bueno, pues que guanyi el millor, però si l'Ontinyent millor. Jesús, m'han dit que em pregunte per part de les entrades. Què passa? 15 euros? El preu de les entrades és el mateix. Ni en fer dia del club ni en fer dia d'eu. O sigui, el mateix que estaven cobrant l'any passat, en guany, és el mateix. 15 euros és el preu de l'entrada. I omplir el camp? Espera, no espera, suposa que vindrà gent, on tenien. Sí, a veure, una de les armes que tenim nosaltres, que no han destacat, és la gran afició que tenim, és a dir, i aquests tres partits... El del diumenge en el Clariano, una mostra més de l'ambient que es viu. Jo recomanaria a la gent, en el Regi també es viu un gran ambient, sobretot perquè l'equip està molt bé, però és que el que es viu el Clariano quan està a la tribuna plena, i Jesús també estigui. Sí, però crec que el diumenge també n'hi havia molta gent d'enfront. Sí, sí. Que allí normalment està la penya a l'esquerra, però vaig veure que n'hi havia molta gent i la tribuna quasi sempre està plena. Les tres entrades han sigut molt bones i damunt és una gent que està en comunió amb l'equip i no para d'animar, i això és una arma que a nosaltres també ens fa estar ahí, és a dir, és el treball de l'equip, és el treball de la junta directiva, però és una afició que està ahí al peu del canyó i que ens està recolzant contínuament. Com millor estigui l'equip, més gent va. Més gent. Jo espero que també es desplaçarà molta gent a Geneta, perquè és un desplaçament relativament curt i l'equip està oferint una bona imatge, per tant és un bon dia per agarrar el dissabte a les 4, 4 i algo el cotxe i anar a veure un bon partit de futbol. Dissabte a les 5, després o demà dijous recordarem en l'agenda poliesportiva, segur que el company Iñaki Martín ha destacat aquest event com el més destacat del cap de setmana. I res, agrair la presència de Jesús, director esportiu de la Geneta. Moltes gràcies a vosaltres. Juanma Bas, president de l'Ontinyent. Moltes gràcies. Que es visca un gran derbi i que els equips continuïn estant allà damunt, perquè ens agradarà comptar-ho així a la banqueta, que ara ja cada setmana anem a fer-vos un seguiment i un marcatge molt exhaustiu. Moltíssimes gràcies als dos i que es vegi molt bon partit. Molt bé. I a vostès,
Pues moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquesta estrena de la nova temporada. Jo crec que és una estrena per tot lo gran, per tot lo alt, en dos equips que estan pues, portant el nom de la Vall d'Albaida a la màxima expressió en el futbol valencià. I demà tornem en més en l'aspecte poliesportiu, en convidats també de primera línia. No us ho perguen perquè val de la pena. Molt bona nit, molta salut, fins demà.